davant de qualsevol indici, actuar. És el prec que fa la Fundació Rana, la xarxa d'ajuda a infants abusats, que lamenta el silenci, la negació dels fets, l'emmascarament davant dels possibles abusos sexuals a menors. Tenemos que ponernos esas gafas que siempre hablamos, esa mirada de que el abuso sexual es algo que pasa, pero no verlo como algo que le pasa a otro, sino que es algo que nos puede pasar a nosotros, que nos puede pasar en casa, en nuestro centro. Entonces es importante que sobre todo perdamos ese miedo a poder-lo notificar. Això arran de l'estudi fet per la Fundació ANAR, en el qual destapa que l'abús sexual a menors s'ha multiplicat per 4 en els darrers 12 anys a Espanya, i segons l'Oficina Balear de la Infància i l'Adolescència, Balears és la primera comunitat autònoma en notificacions per abusos sexuals. Durant l'any 2019, només a Mallorca, es van valorar 361 persones menors d'edat. Aquestes xifres deuen bona part de la molt important tasca de formació, prevenció i sensibilització de diferents professionals i entitats de les Balears, entre elles, precisament, Rana. Formar a los profesionales, dar herramientas de autoprotección a los niños y a las niñas y sensibilizar a la comunidad, que creo que es un paso importantísimo para entender que es algo que, en la que toda la sociedad somos responsables. Saber que tenemos que actuar como responsables que somos de nuestros niños y nuestras niñas. I és que en 4 de cada 5 casos no hi ha marques físiques, cosa que, sens dubte, en complica la detecció i exigeix aquesta ràpida actuació davant qualsevol indici d'abús.